Bon dia a tots i a totes. Bon dia, president. En aquesta sessió de control ja n'hem parlat sobre aquest tema. La setmana passada teníem notícies sobre el vell fantasma d'Eurovegas, Barcelona World, Hard Rock Café o bé, com es digui. Per intentar aprofundir una mica més en la resposta que ja ens confirma que el Departament de Territori, bé, que a través de l'Incasòl el govern té tota la intenció de comprar uns terrenys tòxics de la Caixa, li preguntem al president de la Generalitat si és així, si comprarà aquests terrenys tòxics, aquests béns improductius a la Caixa, per tant, si confirma una operació camuflada de rescat bancari a CaixaBank. I si és així, si es confirma aquesta compra de terrenys, que per cert, senyor Damià Calvet, va negar una i una altra vegada, i aquí tenim a la premsa escrita, doncs la premsa menteix, va negar que el govern i l'Incasòl fes d'intermediari amb la compra, que només faria de gestor fins que el PDU estigués aprovat. President, pot afirmar que no s'assumirà el risc d'operacions urbanístiques especulatives amb diners públics? I si és així, com ho pensa garantir? Per respondre... Repregunta, té la paraula la diputada. President, no m'ha contestat la pregunta. Pot afirmar que amb diners públics no s'assumirà el risc d'operacions urbanístiques especulatives? D'altra banda, també li podríem preguntar si la Caixa en 20 anys no ha desenvolupat l'interès general, aquest interès general que vostè estava posant sobre la taula d'uns ficticis llocs de treball que el que fan és consolidar la precarització laboral de milers de treballadors que a dia d'avui no existeixen, insisteixo. Ens podríem preguntar si no seria just, si en 20 anys la Caixa no ha desenvolupat l'interès general, si no seria just i lícit aplicar el dret de reversió. D'altra banda, nosaltres, mentre hi hagi aquest tipus d'especulació, no estarem d'acord amb aquest projecte. Creiem, president, de forma clara, que cal evitar l'execució de l'opció de compra dels terrenys per l'Incasòl. Creiem que cal garantir llocs de treball de qualitat i, sobretot, creiem que cal revertir la rebaixa dels impostos al joc previstes pel 55%. Aquest és el model de país que vol, president? Un país que potencia el joc com a eina de negoci, un país que potencia la precarietat laboral, un país que, a més, consolida en una zona on, que és el segon polígon químic del sud d'Europa, la concentració de població, entre la llei Aragonès, l'especulació urbanística, el fum del draquet de viatge, no està quedant res per autodeterminar. Aquest és el seu model de país, president? Diputada,